Un banc de teixits neurològics és un fons on es conserven mostres del sistema nerviós central, que és bàsicament cervell i medul·la espinal, obtingut post-mortem després de la defunció de persones amb o sense malaltia neurològica. Aquí, bàsicament, el que guardem són mostres que congelem i després també parafinem de pacients, sobretot amb el que diem malalties neurodegeneratives. Coneixem les més freqüents, és l'Alzheimer, el Parkinson i altres parkinsonismes, l'esclerosi lateral amiotròfica, les demències frontotemporals, la malaltia de Creutzfeldt-Jakob i tota una sèrie que estan sota el paraigües de malaltia neurodegenerativa. I alhora també és molt important poder estudiar teixits de persones sanes sense malaltia neurològica per comparar l'estat de salut de la malaltia. El banc és una plataforma de serveis dels investigadors. Aquí el banc forma part de l'IDIBAPS, que és el centre de recerca associat a l'Hospital Clínic, i té estructures transversals per donar servei als diferents investigadors, tant siguin locals, nacionals com internacionals de qualsevol país. Llavors hi ha tot un circuit establert que s'ha d'emplenar una sol·licitud formal de mostres. Aquest projecte ha d'estar aprovat per un comitè d'ètica, un comitè científic, i si tots els comitès aproven aquest projecte, llavors es lliuren les mostres dels investigadors. En principi, qualsevol persona pot ser donant del banc de teixits. S'ha d'emplenar un consentiment informat conforme la persona autoritza a cedir els seus teixits després de la defunció.